Aquestes noietes tan maques són monitores, que tenim una edat madura i estem canyones. Ens agraden molt els nens i amb carinyo farem una memòria i després m'oblido. Aviat ja farà 6 mesos de l'aventura i amb totes aquestes companyes tan cojonudes hem après moltíssimes coses de la canalla, però quina llàstima que això aviat s'acaba. I és que som monitores de menjador, som catalanes, som les millors, i el Carles Cuberes, gran professor. I és que som monitores de menjador, som catalanes, som les millors, i el món del lleure engrescador. I és que som monitores de menjador, som catalanes, som les millors, i el Carles Cuberes, gran professor. I és que som monitores de menjador, som catalanes, som les millors, i el món del lleure engrescador. I és que som monitores de menjador, som catalanes, som les millors, i el Carles Cuberes, gran professor. I és que som monitores de menjador, som catalanes.